Entre els partits de bàsquet jugats aquest cap de setmana al Maresme, Maresme Esport ha presenciat el del sènior de la Unió Esportiva Montgat contra el Club Bàsquet Salt, emmarcat dins la Copa Catalunya. Va ser una trobada molt emocionant fins a l'últim minut i amb una bona dosi d'espectacle que no va deixar indiferent al públic present, el qual va participar molt activament animant els seus respectius equips. El dissabte 17 d'octubre a 8:15 de la tarda va disputar-se la 5a jornada de Lliga al grup 1 de Copa Catalunya entre la Unió Esportiva Montgat i el Club Bàsquet Salt. Amb molta pressió i intensitat, el marcador finalment va decantar-se a favor dels de Montgat 68-62. Molt poqueta diferència de marge que va predominar durant tot el partit. Els maresmencs van començar fort marcant amb una diferència de quasi 10 punts, però una de les seves errades va ser relaxar-se i ràpidament els saltencs van reaccionar fins a empatar fins a 3 cops, gràcies a la seva constant pressió i competitivitat. Els de Montgat no es podien adormir i està vist que encara que tinguin a les seves files jugadors d'un nivell molt alt, la resta ha d'estar també a l'alçada si no volen tenir sorpreses. Sembla que les lesions de 4 jugadors forts han passat factura a la pretemporada, que ha estat molt fluixa. L'entrenador del Montgat, Marcel Roca, apunta aquest fet com que encara són un equip en construcció. Tenen jugadors amb molta experiència i altres que encara tenen que aprendre sobre la marxa i agafar el ritme. De moment, perquè l'encert que tenen, n'hi ha 3 per polir, i això és el que volen treballar partit a partit fins a assolir un equip compacte i compenetrat.